Més de 150.000 terrassencs i terrassenques ja han rebut la pauta completa de vacunació per fer front a la Covid-19. Això significa que a dia d'avui més d'un 68% de la població ja estaria immunitzada contra el virus. La implantació de l'antídot segueix avançant a bon ritme i durant aquest cap de setmana s'han administrat prop de 4.000 vacunes a la ciutat, principalment entre persones menors de 30 anys. D'altra banda, el ritme de contagis es manté estable i ja són 8 els caps de setmana consecutius que aquest registre va a la baixa. Entre divendres i aquest dilluns a Terrassa s'han detectat 46 positius de Covid, 12 menys que el cap de setmana passat, quan n'hi va haver 58. També segueix disminuint el risc de rebrot, que ara és de 150 punts a Terrassa i de 170 al conjunt de Catalunya. El que sí que ha augmentat lleugerament aquests últims dies és el ritme de defuncions. Segons dades del Departament de Salut, durant les últimes dues setmanes, a Terrassa s'han registrat 8 morts per coronavirus i en total ja en són 560 des de l'inici de la pandèmia. Can Palet de Vistalegre ofereix un sentit homenatge a totes les forces de seguretat i a les persones que van participar a mitjans d'agost en el rescat de Pedro Nieto, de 76 anys, un veí del barri que va estar 4 dies perdut. Van ser 4 dies d'inquietud i angoixa de tot un barri de més de 300 habitatges i 1.500 persones que van acabar amb el retrobament sa i estalvi del Pedro. Aquest diumenge els veïns i representants de Mossos, policia local, bombers, protecció civil, els ADF, Creu Roja i voluntaris s'han retrobat en una festa de reconeixement mutu per la feina feta i per la bona tasca de coordinació de tots els grups. Tantos eslabones de la cadena que han sido los que han permitido que mi padre esté aquí ahora, aunque no para allá. Y nada, y esto, a nosotros nos ha tocado la lotería, porque la semana pasada a estas alturas estaba ya pensando dónde íbamos a encontrar, por lo menos Dios, que podamos encontrar el cuerpo. Subratllar també la bona coordinació que va haver entre tots els cossos d'emergència, bombers, SEM, Mossos, policia local, veïns, que gràcies a això jo crec que va fer que més ràpid poguéssim trobar la persona extraviada. És donar les gràcies. La professionalitat tant de bombers, policies, com les ADFs, com a la Creu Roja, com els Mossos, la nostra policia municipal, són professionals i són els que tenen els seus protocols i la forma d'actuar. Jo sé que és molt important respectar sempre la professionalitat d'ells, que són els que saben el que s'ha de fer. Però tan important és això com la voluntat, la solidaritat dels veïns. Les xarxes socials i la missatgeria van ser clau en la mobilització dels veïns. Des del primer moment, els cossos de seguretat van comptar amb el recolzament i la col·laboració dels veïns del barri. La primera gran mobilització de Can Palet de Vistalegre per trobar un veí que coneixia tothom. Ara el barri ha volgut agrair la feina feta per les forces de seguretat en el mateix lloc on es va muntar l'operatiu de recerca, que va permetre que Pedro Nieto recuperi la condició de ser un veí més entre tots els seus veïns del barri. Com és habitual, a finals d'agost, a partir d'aquest dilluns, dia 30, es tornen a posar en marxa els parquímetres de la zona blava a tot el municipi, que restaven desconnectats des del passat 8 d'aquest mes. S'ha repetit així l'experiència de l'any passat, quan es va decidir deixar de diferenciar la zona blava per zones i es va establir el seu tancament durant 3 setmanes per a tot Terrassa. La situació de pandèmia va fer canviar la política de gratuïtat de l'estacionament en zona blava, i és que des de l'any passat es va decidir igualar el període de tancament a tota la ciutat. Des de l'estiu del 2012 fins al 2019 s'aplicava el tancament diferenciat entre el centre i la resta de barris, quan es va determinar que la zona blava més propera al centre es mantindria oberta durant uns dies de principis i finals de mes. La nova mesura pretén evitar confusions entre la ciutadania i garantir una oferta d'aparcament de curta durada associada a l'activitat comercial i també de serveis. Els responsables tècnics de mobilitat van preveure que durant l'agost hi hauria un increment de l'ús del vehicle privat com a conseqüència de les mesures de distanciament social per la pandèmia, així com per la reducció del període de vacances per part de la població. Terrassa ofereix un ampli ventall d'opcions turístiques als visitants amb el modernisme com a principal reclam. La Masia Freixa esdevé una de les icones de la ciutat amb visites diàries durant tot l'any.
La promoció dels últims temps s'ha traduït aquest agost amb un augment d'un 40% de visites respecte de l'any passat, després de la pandèmia. Per la Masia Freixa hi han passat gairebé 800 persones, de les quals unes 200 han fet alguna de les visites guiades. Uns turistes de poblacions més pròximes de la província, però també de la resta de l'Estat. El nostre balanç és bastant positiu. Aquest any, ja a l'obrir una mica més, ha donat pas a que vinguin gent també d'altres comunitats autònomes del país. Sobretot venen famílies i això, proximitat. Gent potser que estava a Barcelona i que aprofita haver passat el dia. El reclam modernista és... i el que és l'edifici de la Masia impacta, no? El tenim, molta gent ve inclús a Terrassa buscant aquest edifici. De les 5 rutes mensuals que l'oficina de turisme ofereix ja no queden places per tot el mes de setembre. També hi ha una afluència de públic sostingut en la visita guiada que cada matí es pot fer a la Masia Freixa. Una de les rutes més demandades és la de la Seu d'Egre, un tresor amagat que cada vegada descobreixen més visitants. Un tastet pel modernisme industrial, la proposta familiar de l'aventura del temps, jardins amb història o les mirades des de les alçades representen una oportunitat per descobrir Terrassa des de diferents apunts històrics, arquitectònics i culturals. L'oferta es completa amb d'altres propostes per descobrir l'entorn natural, els museus i el patrimoni cultural. Sense oblidar mai el component verd. Treballar la terra en equip per obtenir els seus fruits i repartir-los equitativament. És l'essència d'un nou projecte que des de fa pocs mesos s'està cultivant a Ullastrell. Un hort comunitari format per una vintena de membres, els quals dediquen unes hores a la setmana a aquesta sana afició. D'aquesta manera intercanvien el seu temps per la gratitud del treball al camp i la satisfacció d'endur-se a casa seva les verdures i hortalisses que han sembrat i conreat. I es van començar a apuntar molta gent, sí, molt interessats, i ara som 22 persones que ens trobem setmanalment, 3 cops, fem 3 sessions a la setmana, i venim aquí, cultivem plegats i aprenem què és estar a l'hort i la feina de l'hort. Un hort que pertany a la família de la Isabel Simó, paradistes de tota la vida del Mercat del Triomf de Terrassa. Tot va començar amb una parcel·la buida i després de la feina feta, els resultats han acabat arribant. Clar, vam començar al març i al març això no hi havia res, estava terra pelada. I vam començar posant les tanques perquè no ens entrés els porcs senglars, preparant els bancals, tot el sistema de rec. Representa que estem treballant amb tècniques que no tenen un impacte molt gran pel sol, sense passar el tractor. A partir del maig, que ja ha començat a sortir les coses, i ara l'estiu, hem estat disfrutant aquí moltíssim, collint quilos i quilos cada setmana de tot. I quins són els beneficis de participar en aquesta experiència? Jo crec que ara mateix estar a l'aire lliure amb tota la situació que tenim i podent estar aquí, ens estem socialitzant setmanalment, que és una cosa que últimament no hem pogut fer gaire aquest últim any. Bueno, no ho sé, ens vam tirar de cap. És que quan em van dir que hi havia aquesta possibilitat i que podíem aprendre a cultivar, després collir-ho, fer un grup, no ho sé, va ser com... No sé, em va fer molta il·lusió poder-ho fer. Sí, i a més vam tenir la sorpresa que la Crista parla en anglès i a l'hort parlem normalment en anglès i també va ser com molt xulo. La Crista, que és de Suïssa, i la Isabel es van conèixer viatjant pel món. Va ser precisament a través d'una d'aquestes vivències que van descobrir els sistemes d'agricultura compartida. Sí, viatjant al sud-est asiàtic vam trobar diversos projectes que es basaven molt en compartir i en compartir amb la comunitat local que hi ha allà, al país que sigués. I això es basa en una idea que inicialment és suïssa, que és el CCA, que és Community Supported Agriculture. I aquesta és la idea que nosaltres volem tirar el projecte cap aquí. Durant la fase inicial, l'experiència ha estat del tot gratuïta pels participants. Ara, el pròxim objectiu serà implantar un sistema de quotes per tal que els membres de la comunitat puguin assegurar-se una cistella setmanal de productes del camp.
La nova gespa ha estat la primera protagonista del derbi de pretemporada disputat diumenge al Municipal de Can Anglada. Un amistós entre el Sant Cristòbal i el Terrassa Futbol Club, que ha servit perquè totes dues plantilles trepitgin per primer cop en la disputa d'un partit la renovada gespa artificial del camp, que precisament tots dos equips i clubs compartiran aquesta temporada. El projecte, amb un cost total d'uns 250.000 euros, ha inclòs millores a la graderia, vestidors, a les torres d'il·luminació i canvi de banquetes. L'antiga gespa artificial serà aprofitada com a terreny per a dos camps de futbet 5 destinats al futbol base. Uns treballs que ja estan en marxa a les instal·lacions de Can Anglada. En la vessant estrictament esportiva, l'enfrontament entre els dos equips agarencs s'ha decantat per al Terrassa Futbol Club, en paper de visitant. El conjunt que dirigeix Jordi López ha afrontat amb solvència la primera part i ja abans del primer quart d'hora ha signat dos gols que han encarrilat el partit. En el minut 10, una centrada d'Adi Lladó ha trobat el cap de Pelegrín, que ha rematat el fons de la porteria. Sense temps de reacció per als d'Oliver Vallabriga, en el minut 14, el lateral dret Bruno, un dels nous fitxatges de la temporada, ha aprofitat un refús defensiu per marcar el segon gol per al Terrassa amb un potent xut des de dins de l'àrea. Tot i les diverses ocasions generades pels dos equips a partir d'aquest moment, no ha estat fins a la segona part que el Sant Cristòbal s'ha vist més disposat a retallar distàncies. El gol, però, no ha arribat fins al minut 93, signat per Aixot, en aprofitar una passada de Carrasco. Sí, es verdad que es el primer partido en casa, pero bueno, al final hemos jugado contra rivales también que nos superan de nivel y hemos jugado de otra manera. La primera parte, no sé, no tengo ninguna explicación, la falta de actitud brutal. Hemos dejado que el Terrassa nos meneara de una manera brutal, no sabíamos lo que teníamos que hacer, pero más que tácticamente o de juego de fútbol, sobre todo la actitud. Hay jugadores que aún no se han enterado que aquí nosotros venimos a lo que venimos y somos un equipo que tenemos que jugar con un ADN que es lo que nos permite competir con los demás. Sí que es verdad que hem tingut una primera part molt bona i la segona part hem pogut matar el partit i al final et quedes amb una sensació perquè et marquen el gol a l'últim moment i una sensació una mica lletja, no? Però no d'embrutar tot això, ho porto dient des del principi, no hem de ser resultadistes ni per guanyar ni per perdre, sinó veure molt més enllà les coses que fa bé l'equip, les coses que hem de corregir, les coses que hem de millorar, i aquesta és la línia, no és una altra. Un 1-2 final en un amistós, per tant, que ha servit als dos tècnics per ultimar detalls d'una temporada que arrenca diumenge per a tots dos equips agarencs. En la seva estrena a tercera, el Sant Cristòbal visitarà el Granollers. El Terrassa, per la seva part, debutarà a la segona, rebent a Can Anglada el Huesca B. L'actriu de Matadepera, Emma Arquilloé, ha estat la coprotagonista d'un dels darrers capítols de la sèrie de TV3 d'aquest estiu, Buga Buga. Han estat 6 entregues de 20 minuts cadascuna amb històries independents de diferents personatges i que tenen com a únic vincle en comú que tots els relats acaben confluint en una bugaderia. Totes les emissions dirigides i guionitzades per Alba Simón i Anna Millán ja es poden trobar penjades a les xarxes de la cadena. La història protagonitzada per Arquilloé i la seva parella actual, Pablo Macho, explica els problemes que comporta una relació a distància. I que en aquests moments, mentre ell està a la bugaderia, doncs tenen una mica de crisi i parlen una mica com que s'encaren cara a cara sobre quin sentit té aquesta relació i cap on volen tirar. I just la meva parella tornava de viure de París durant 2 anys, o sigui, havíem viscut aquesta experiència de primeríssima mà i quan ens ho van dir ens vam quedar al·lucinats i vam dir, si us plau, o sigui, com ens ve molt de gust compartir-ho amb la gent també i creiem que també, ostres, no, és un repte, perquè és un repte, perquè no deixem de no ser nosaltres, però ho tenim molt de primera mà i ja se'ns va ser fàcil molt intentar representar aquesta història. De cara a la tardor, Arquilloé tornarà a la petita pantalla. Participa en la nova sèrie de TV3 que es diu L'última nit del karaoke. Mira, ara vaig fer també unes sessions d'un personatge molt petit que sortirà també en una sèrie que ara s'estrena a TV3, ara a l'octubre. No sé si puc avançar gran cosa, però bueno, estaré per allà i molt contenta també, sí, sí. Arquilloé també explica que amb Macho tenen una companyia de teatre que té en perspectiva diversos projectes pels propers mesos. Ostres, això va sortir l'altre capítol. No.